Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Els hotels de la platja de Gandia preveuen una ocupació que pot arribar al 80%. Comencen les obres del Centre Olivense. Arriba el pont de desembre, una data en la qual moltes persones aprofiten per a passar uns dies fora de casa i algunes d'elles han triat Gandia com a destí. Segons Luis Rodríguez de Rivera, president de l'Associació Empresarial Hotelera de Gandia i la Safor, els hotels oberts a Gandia i Platja preveuen una ocupació del 70-80%. Comparat amb les dades d'ocupació de temporada alta, el perfil de visitants varia. Si a l'estiu destaca el turista nacional, durant el pont de desembre és de zones més pròximes a Gandia. Tot i que els preus són assequibles, assegura Rodríguez de Rivera, l'ocupació hotelera a Gandia és estacional. De fet, la patronal hotelera Osbec assenyala que és la destinació turística de la Comunitat Valenciana on més hotels tanquen esta tardor hivern, malgrat que seguisquen obertes el 56,9% de les places hoteleres. Un nucli poblacional separat de la platja i el tancament temporal dels comerços en la zona són alguns dels factors que, segons el president de l'Associació Hotelera de Gandia, influeixen en la disminució de la demanda. Després d'una dècada paralitzades, esta setmana començaven les obres de finalització del Centre Olivense. Cal recordar que el passat 22 de setembre se signava l'adjudicació de les obres d'acabar de l'edifici, per un import al voltant dels 1,2 milions d'euros. L'obra serà financiada per la Generalitat Valenciana amb 633.000 euros i la resta per l'Ajuntament d'Oliva. Finalment, la Generalitat ha concedit la pròrroga de la subvenció a l'Ajuntament d'Oliva, que no s'haurà de fer càrrec de tot l'import. La finalització de les obres del Centre Olivense ha estat un dels principals objectius del govern municipal des de que començara la legislatura fa ja 6 mesos, com ha indicat l'alcaldessa Yolanda Pastor. Una de les prioritats que teníem quan vam entrar al govern va ser acabar aquest centre emblemàtic que tenim ací darrere. Era una de les prioritats i és una realitat, ja s'ha firmat l'acte, per tant les obres ja han començat, té una durada de 15 mesos. Jo crec que és un centre que tot el poble coneix, que ha estat 10 anys a Xina en un lloc com és el casc antic i al final és una satisfacció com a alcaldessa tindré aquest centre acabat i he d'agrair a tota la gent que durant tant de temps ha lluitat i sobretot a l'arquitecte Salvador Lara que va fer el projecte en l'any 2010 i em vaig posar en contacte amb ell, només vaig entrar com a alcaldessa i gràcies a ell i al seu equip és una realitat. El Centre Olivense s'acabarà segons l'esperit original de recuperació de 2 edificis històrics d'Oliva, el Palau de Sorduña, construcció senyorial d'estil barroc de finals del segle XVIII, i el Centre Olivense, d'arquitectura funcionalista i construït a la dècada de 50 del segle passat. Amb la seva finalització, Oliva recuperarà un edifici emblemàtic en el mateix centre de la ciutat i estrenarà la gran casa de cultura que necessita i que inclourà des d'una gran sala d'exposicions fins al Departament Municipal de l'àrea, com ha indicat el regidor Joan Mata. Aquest edifici tornarà a ser aquest edifici emblemàtic del centre històric de la ciutat i des de juny cap ací ens vam posar a una velocitat infernal per a intentar acabar tota la tramitació administrativa, adjudicar les obres, adjudicar tot l'equip d'arquitectes, seguretat i salut, direcció de l'obra, és a dir, tindreu tot perfectament enllestit perquè pogueren començar les obres esta mateixa setmana que han començat. Per tant, és una gran notícia. Gandia reforça la seguretat ciutadana amb l'augment de la presència policial durant l'època nadalenca. Així ho ha explicat la regidora de Seguretat Ciutadana, Lídia Morant, després de la Junta Local de Seguretat celebrada aquest matí i on s'ha acordat el dispositiu de seguretat de Nadal que s'inicia avui mateix. Aquesta reunió ha estat presidida per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i ha comptat amb la presència de Carla Mercè, responsable de la Unitat de Coordinació contra la Violència de Gènere de la Delegació de Govern, a més de representants dels cossos i forces de seguretat de l'Estat, Protecció Civil i Bombers.
L'activitat comercial que augmenta aquestes dates i les aglomeracions provoquen que s'incremente el control policial tant en les zones de comerços de proximitat com les grans superfícies, així com les zones d'oci, el centre històric, el parc Ausiàs March i la platja. Un dispositiu que comença avui mateix per atendre ja els menjars i sopars d'empresa que se solen organitzar els caps de setmana previs al Nadal. D'altra banda, recordar l'edil que actualment estem en alerta 4 antiterrorista, cosa que exigeix enfortir les mesures en les vies públiques per als esdeveniments de grans aglomeracions. Es prestarà especial atenció a la celebració de la nit de Cap d'Any, així com les cavalcades del Pare Noel i els Reis Mags. El dron serà, sens dubte, un dels regals estrella d'aquestes festes de Nadal per a molts menors d'edat, i això suposa tindre molt clara la diferència entre els drons, que són un joguet, i els que no ho són, i quin és l'ús que li podem donar a un dron amb càmera. De tot això i molt més parla la policia local de Gandia en els centres escolars davant alumnat de primària. Amb un vocabulari apropiat per a menors d'aquestes edats, s'explica les diferències entre drons joguets i els que poden comportar limitacions i obligacions. Hi ha una diferència abismal entre un i l'altre, perquè aquest sí que compliria la normativa europea del joguet i aquest no. Aquest s'ha de... Això no és considerat un joguet, independentment de que porti una càmera. Sí, la porta, la càmera. Que és el missatge que nosaltres solem transmetre als xiquets, és que si el dron porta càmera ja no és un joguet. En línies generals, sí. Val? Podria complir la normativa del joguet? Sí. Podrien incurrir en altre tipus d'infraccions, llei de protecció de dades, per el tema de què feren en aquestes imatges posteriorment? Els menors se sorprenen en veure volar un dels drons de joguet en la pròpia aula. Tots volen un per Nadal. Això és superdivertit. I el pot volar qualsevol xiquet menor de 14 anys. I ara jo pregunte, qui vol per Nadal un regal d'estos? Calça el braç. El regalo rei de Navidad està més que clar. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 10ª edició de la Volta a Peu a Espurna s'ha disputat este matí en la plaça del Tirant amb un ambient immillorable. Al voltant de 600 dorsals s'han repartit per a la cursa, participació a la que s'ha de sumar també tots els acompanyants dels corredors i corredores que han anat també recorrent els carrers del centre històric de la ciutat de Gandia, així també com els voluntaris, membres també de Alma de Acero o dels diferents serveis com la Creu Roja, la Policia Local o Protecció Civil. Una autèntica festa de l'esport, de la integració i també una autèntica festa social on la Fundació Espurna torna a demostrar el gran múscul integrador que proporciona a tota la ciutadania de Gandia en particular i de la comarca de la Safor en general. D'esta forma ho veien l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, i el regidor d'Esports, Jesús Naveiro. Sí, hi ha un bon exemple d'integració, és Espurna, que a més en tots els esdeveniments esportius de la ciutat i socials, que sabeu que en són molts, sempre participen, acomboyen, animen, dinamisen. Bueno, jo crec que part d'aquest retorn els el devem en forma d'esta volta a peu, que és el millor exemple d'integració. Un dia molt especial, estem molt emocionats de veure, jo pensava, m'havien dit uns 300 o 400 persones i estan, diguem-me, que som al voltant de més de 500, entre 500 i 600 persones. Bueno, persones que s'ho mereixen, que mos donen un exemple a nivell d'esforç, de motivació, d'alegria, mai veus a ningú d'ells que estigui trist o descontent, i crec que, bueno, hauríem d'estar així, molt contents per participar en events com este, no? També tremendament feliç estava la directora de la Fundació Espurna, Charo García, de veure la quantitat de gent que s'havia reunit en la plaça Tirant per a organitzar i també promoure esta 10ª edició de la Volta a Peu a Espurna, així com la grandíssima participació amb l'entrega de dorsals al voltant dels 600 per a eixir i fer els quilòmetres corresponents d'esta nova edició de la Volta a Peu a Espurna. La sentim.
Pues bueno, la veritat és que és alegria perquè al final és el dia de la inclusió, no? I així Magandia, els carrers estan plens, tot el món que ens acompanya, i bueno, i donar-les gràcies tant a l'Ajuntament com a tots els professionals que fan possible que això, i als voluntaris i als sponsors. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.